El Terrassa Futbol Club ha guanyat aquest diumenge el Palamós per 2-1. Una victòria curta pels mèrits realitzats pel conjunt de Miqui Carrillo, que en el segon temps ha estat molt superior i podia haver aconseguit un triomf més ampli. A més, els agarencs han aprofitat les ensopegades dels quatre primers i avancen llocs a la classificació. Pugen fins al tercer lloc, ocupant de nou plaça de play-off d'ascens. El Terrassa s'ha vist sorprès als 10 minuts pel gol empordanès. Un contraatac ben portat per l'exterracista Pugui l'ha culminat Subi amb el 0-1. La defensa agarenca ha fet aigües durant els primers minuts i poc després Conill podia haver fet el segon gol visitant, de no trobar-se amb un inspirat Ortega sota pals. Després d'aquests dos primers ensurts, els de Carrillo han començat a connectar entre línies. Sense el golejador Pedro García lesionat, el perill ha arribat per banda mitjançant Maldonado i Carles Montoro. Precisament, una jugada d'aquest últim a la mitja hora de joc l'ha aprofitada Jaime per fer des de fora de l'àrea un dels gols de la jornada. En el segon temps només ha existit un equip i aquest ha estat el Terrassa que ha buscat amb insistència la porteria del Palamós. El 2-1 ha arribat en el minut 56, quan Gallar ha rematat de cap una bona centrada de Pere Sagarra. Podien haver arribat més gols, però la falta de punteria i els pals, com en un xut llunyà de Batanero, ho han evitat. Revert, en els últims minuts, ha estat a punt d'evitar la victòria local. La segona part hem sortit amb tot, així, hem de jugar amb molta intensitat, amb arribades, amb contínues, amb remats, amb centrades, és el que podem fer, aquí l'equip té potencial per fer-ho. Estic molt content per l'equip, era un partit important per nosaltres, per tot, per la derrota de Vilafranca, per les lesions que tenim, que són importants, però que l'equip ha treballat molt bé i jo, bueno, estic molt content de l'actitud dels jugadors i de la victòria. Diumenge el Terrassa visita la Rapitenca, que ve de guanyar el segon, la Montañesa. El club agarenc ha posat un autocar a disposició dels aficionats que vulguin viatjar fins a Sant Carles de la Ràpita.